Este cap de setmana està celebrant-se Agroguadassuar, 25 anys, més de 25 anys d'una fira consolidada dedicada a l'agricultura. I per a contar-nos tot el que mou esta Agroguadassuar està amb nosaltres l'alcalde de la població, Boro Montanyana. Bon dia. Bon dia, com esteu? Nosaltres molt bé i gràcies per convidar-nos a visitar Agroguadassuar. Per això volem conèixer què mou esta nova fira, tenint en compte les circumstàncies de Covid. Bé, doncs, com tu dius, les circumstàncies de la Covid sí que han marcat molt de prop esta edició, perquè posats en contacte en els que havien sigut els expositors habituals de maquinària que fa uns quants anys havien sigut tan abundants, la Covid i les previsions han fet que siga més una fira de circumstàncies. Però ho hem intentat suplir, sabem que l'agricultura últimament està tenint en aquest any uns preus desastrosos i ve de capa caiguda. Hem pensat en una alternativa, un canvi de paradigma que tots sabem que està arribant per la sostenibilitat i l'ecologia, l'agroecologisme, i així hem fet un mercat de la terra, molt contents que hagi volgut col·laborar molta gent i que en el futur siga una de les eixides per a tots els llauradors. A hores d'ara, en aquesta actual edició, què pot trobar el visitant, el públic de Guadassuar? Bueno, pues lo que podem trobar, així a les nostres esquenes se veuen productes agroecològics, des d'un suc que es conserva suc de taronja, que es pot conservar fins a un any. Curiositat que es diuen que porta un poquet d'aigua de mar, i que està molt bo. Però també, a més de tots aquests productes ecològics, s'estan fent uns tallers a l'auditori durant tot el matí que va sobre dones agroemprenedores, sobre valors tradicionals de llavors, i tot el matí estarà ocupat. I estem sentint com estan assajant, però van haver balls tradicionals també, l'estand de l'Ajuntament i tallers de pilota, de la moixeranga, participació d'associacions del poble, la cooperativa, Associació contra el Càncer, també l'ecomòbil del Consorci Ribera Valldigna. Bé, un poquet variat, que siga un matí amè i que demà continuarem en tallers durant tot el matí. Hi haurà una mostra de cotxes antics i jo crec que l'oratge que està fent és molt bo que us arribi així i puga disfrutar d'un matí com cal. Moltes gràcies, senyor alcalde. A vosaltres. Com diu l'alcalde de Guadassuar, aprofiten per este cap de setmana a visitar la població i totes les activitats que ofereix.